Jo us vinc a presentar un projecte que és el Servei de Suport a l'Orientació a Instituts. És un servei que doncs, el va iniciar l'Hèctor ara, deu fer ja uns 8-9 anys ben bons que l'estem fent. A pesar d'això, segueix totalment vigent i és un projecte que està en creixement encara, per tant, no ha tocat sostre. Jo imagino que no ha tocat sostre una mica per el que ens aporta a nosaltres com a espai jove i pel que aporta als centres educatius de la ciutat. Nosaltres aquest projecte fem la intervenció a la ciutat de Girona. Ara mateix arribem a un total de 6 instituts i bé, prèvia a tot el tema del Covid estàvem atenent al voltant de 300 alumnes de manera individual, a part de moltíssims més amb intervencions grupals. Ara aquest any així ha quedat tot una mica reestructurat, però bueno, la perspectiva és tornar. Així, a trets generals, ja heu vist que el focus de la nostra actuació a instituts es centra en donar suport a la tasca orientadora dels centres educatius. Una mica de la intervenció que vam fer a instituts, el punt de partida era que aquí a l'Espai Jove, com moltes i molts de vosaltres segurament també, vam refocalitzar una mica la nostra feina cap a tot aquest tema de processos d'orientació. Llavors, en aquest marc vam intentar abandonar accions que segurament eren més pròpies de la informació, tot i que, òbviament, gran part del que es fa és una part important del que es fa és segueix sent informació per fer aquest pas cap als processos d'orientació i aquest acompanyament com amb més profunditat i amb més recorregut. Llavors, us comentàvem quants instituts arribem. Ja heu vist les temàtiques que comenten les companyes dels centres educatius que treballem, una mica el que fem a l'Espai Jove. Llavors, això, el funcionament és, nosaltres a principi de curs pactem amb cada centre educatiu un calendari d'intervencions al propi centre i el que fem és desplaçar un professional d'aquí de l'equipament a l'institut. Llavors, una vegada a l'institut, des dels referents que tinc amb els quals tinguem xarxa de cada centre, que aquest és un tema interessant perquè cada centre educatiu passa una mica com amb la universitat, els instituts són agents força descentralitzats. Hi ha com certes autonomies i certes dinàmiques que fan que el nostre contacte amb un centre educatiu pugui ser un coordinador o una coordinadora pedagògica, amb algun altre és un tutor, algun altre és una coordinadora d'estudis. Llavors, ens hem d'adaptar a aquesta realitat i el que fan aquests professionals és ens deriven una sèrie de casos d'alumnat per a fer atencions individuals. Alumnat que o bé deriven des del centre perquè creuen que pot encaixar amb el servei o bé pel boca a orella entre l'alumnat de bueno, doncs coses que passen a l'aula, tal, i ha funcionat, perquè no hi vas, etc. I d'això ens arriba. D'això fem una intervenció individual. És cert que els instituts la condensem en uns 45 minuts aproximadament, per un tema logístic i de recursos, i d'aquesta intervenció el que fem és un feedback en forma que sigui d'informació a l'alumne en forma de correu electrònic dels principals enllaços o coses que haguem pogut parlar durant la sessió, sobretot perquè tingui el nostre contacte i poder seguir treballant més enllà d'aquesta intervenció al centre, i fem un feedback a la persona de referència del centre explicant què és el que hem treballat. Aquesta és com la base del servei. El que passa és que és un punt de partida, perquè al final el que acaba passant és que fem moltes intervencions grupals, responem a moltes demandes dels centres educatius, sobretot de les temàtiques que nosaltres toquem, tot i que a vegades també ens toca fer xarxa amb altres agents del territori per dur als instituts altres intervencions que necessitin. Bàsicament el que fem és adaptar-nos al dia a dia. Ha parlat una mica el vídeo quin és el perfil d'alumnat que tenem. Sobretot, ara, majoritàriament és batxillerats i quarts d'ESO i cicles formatius. Quarts d'ESO i cicles formatius en menor mesura,
però depèn una mica de cada centre educatiu. El mateix, segurament se podria treballar l'orientació des de molt abans, es podria, en la mesura de tenir més recursos, arribar a més alumnes, però nosaltres ens focalitzem això i una mica en base també a les necessitats de cada centre, perquè, per exemple, ens trobem que hi ha centres que amb l'ESO, a través dels departaments d'orientació, tenen projectes molt potents i fan un acompanyament ja en molta profunditat de tot aquest tema, i on això no ho han pogut treballar o no tenen tants recursos o encara no tenen el recorregut per dur-ho a terme amb batxillerat. Doncs podem, aquests centres, el que fa l'institut és ens utilitza, en el bon sentit de la paraula, per dir, va, anem a treballar plegats amb aquest perfil d'estudiants. Per tant, temes que jo volia explicar, el tema de perfil d'alumnat, el tema de la coordinació aquesta, com ja us comentava, aquí han sortit tant la Montse com la Marta, són coordinadores pedagògiques, crec, les tres referents de centres educatius que sortien al vídeo, però en altres casos hi ha tres agents del centre amb els quals ens coordinem. Més coses que em semblen interessants per de cara sobretot a espais joves és un punt de partida de molts projectes que es deriven d'aquesta intervenció, perquè bàsicament el que estàs és el dia treballant colze, dia a dia estàs treballant colze a colze a dins l'institut, per tant, veus moltes necessitats i entres en xarxa amb molts professors i professores del centre que et fan afinar una mica en propostes que a vegades potser serien una mica des de l'expertesa externa o des d'una visió no tan aterrada a la realitat dels centres, i en aquest cas molts dels serveis i projectes que a vegades hem dut a terme aquí, en aquest cas a l'Estació Espai Jove, el nostre equipament, l'origen el tenen dintre l'institut, no d'una demanda. És el cas, per exemple, de l'aula de treballs de recerca que farem ara durant el mes de juliol, les aules de batxillerat també d'estudi, demandes puntuals. També fa un temps vam fer un altre projecte que era molt maco, que era un seminari d'orientació a la ciutat, però bueno, donaria per parlar-ne una altra estona. El cas és que són demandes que responen a necessitats que veus el dia a dia quan estàs dintre el centre. Llavors, una altra cosa que em semblava interessant era explicar una mica, també per lligar-ho amb la... No sé si la majoria de gent d'aquí va estar a les sessions de dijous, divendres, no? En tot cas, divendres també va poder intervenir un company que és l'Edu Ortiz, i l'Edu Ortiz donava com un tip uns tips d'estratègies que ens han servit per consolidar la intervenció o la connexió amb instituts. Clar, algunes d'aquestes estratègies potser són fora dels centres, però en gran mesura tot el que podem fer, el punt de partida va ser aquesta intervenció, va ser aquest servei. Llavors, crec que això és molt interessant. Imagino que cada ciutat, cada territori, la realitat serà molt diversa, el nombre d'instituts i recursos que tindreu serà molt divers. Per tant, imagino que això s'ha d'adaptar a cada realitat. Però al marge d'això, el que sí que nosaltres veiem molt clar és que a partir d'això es generen coses. Es generen coses dintre el centre, en un primer moment i durant tot el procés, a dintre el centre segur, però també generen coses a l'espai jove, i inclús amb altres equipaments, altres institucions, entitats, altres agents del territori. Per tant, ostres, en el marc d'aquestes intervencions en conjunt, d'aquesta idea del 360, el que nosaltres des de professionals de joventut podem fer des d'un tipus d'intervenció adaptada així, creiem que té força sentit. Hi ha problemes també. Òbviament, fins ara està poder sonant tot molt, molt bonic i molt maco, i ho és, i creiem en la nostra feina, òbviament, però després el dia a dia fa que t'hagis d'adaptar coses com, per exemple, és un servei que es personalitza molt. Que això, imagino que us ho trobeu al vostre dia a dia en intervencions que pugueu fer. És a dir, si va a l'Hèctor a un institut, per l'institut és l'Hèctor. Llavors, trencar aquesta barrera per... No, vale, que, a més de l'Hèctor, som tota l'estació Espai Jove, som tot d'altres professionals que hi som darrere.
s'ha de treballar al llarg de temps intentant introduir altres serveis, altres projectes, altres coses que vegin més cares, no només a una persona, en aquest cas fica d'exemple un company, però dintre els instituts passa el mateix, perquè professorat i els instituts pues justament també tenen unes condicions que moltes vegades els toca canviar de centre, no estan en places fixes o ocupen funcions diferents, en la qual moltes vegades la nostra relació amb els instituts es personalitza o es focalitza en una persona. En un primer moment, això és clau, perquè trobar aquesta persona de referència, aquesta persona en motivació, aquesta persona en què hi vegi el sentit d'aquesta intervenció o d'aquesta orientació a l'alumnat, és el que ens obre la porta i ens permet introduir-nos al centre i ens permet començar a generar sinergies. Sí que en una segona fase, en un 2.0, el que veiem molt necessari és crear altres sinergies i de seguida que he detectat una coordinadora pedagògica i hem començat a fer coses, doncs, ostres, si d'aquesta puc fer xarxa amb coordinadors de batxillerat, amb tutors i tutores de batxillerat, fico el cas aquest perquè el tinc molt al cap que aquest any ens ha funcionat molt en un institut, ostres, això consolida molt més la nostra intervenció i el nostre paper. Fa que, bàsicament, si cau la coordinació pedagògica, si hi ha un canvi dràstic al centre, hi ha molts més agents que ens coneixen. Per tant, de seguida hi ha allò de «Ei, i aquests de l'estació Espai Jove, què està passant amb l'Héctor, amb l'Adrià, amb la Gemma, on estan?». Llavors, no es talla d'arrel la nostra intervenció ni a mig ni a llarg termini. Una altra cosa que va dir l'Edu a la sessió de divendres, una altra estratègia que veiem molt clau és estem dient el tema d'aliances entre diferents agents, és el tema de les primeres actuacions. No? En una primera fase segurament no diem que no a pràcticament res dintre del centre, perquè ens interessa consolidar la nostra figura. Llavors, no dir que no vol dir no marcar certes línies ni fer qualsevol cosa de qualsevol manera. Que té un altre dels tips que recomana l'Edu. No? Si fem una intervenció és amb el màxim carinyo i la màxima qualitat, perquè això és un fet diferencial. En vez de fer-ne tres, potser en faré una, però hosti, el resultat que tindrà serà molt més gran. Llavors, aquest inici, donant resposta a tot el que necessiti, segurament a dia d'avui, després de 8-9 anys, intentem donar resposta absolutament a tot el que podem. Per tant, seguim igual, però sí que en un inici cuidar aquest punt de partida és molt interessant o és important. I algunes de les potencialitats que també estava revisant i així que se m'acudeixen que això té per un espai jove, podríem revisar també les d'instituts, us parlo ara més des de la perspectiva d'espai jove, és un, l'augment de la massa crítica que ens coneix. Arribem a molts més joves, moltes més persones ubiquen el que és joves i professionals també en aquest cas. Ubiquen qui és aquesta gent de l'espai jove, on està l'espai jove, què és el que fan, etc. Ens posiciona com un agent de referència a la ciutat i com un agent de referència que dintre dels instituts veuen com un agent més en el seu organi, en la intervenció educativa que intenten fer des de la perspectiva d'orientació, orientació professional, no d'orientació més en temes de diversitat, atenció a la diversitat, etc., sinó més des d'aquesta orientació en la perspectiva de transició acadèmica, orientació professional, etc. Però sí que som un agent a dia d'avui als instituts on estem, una persona més que desenvolupa la intervenció dels centres. Ostres, això dona una altra visió dels professionals de joventut. Ho comento així perquè ens pot passar o ens ha passat o en altres territoris hem vist que moltes vegades per desconeixement o per falta de relació és ostres, sí, venen de l'espai jove, però qui són aquests hippies que venen a fer no sé quina intervenció puntual i tampoc m'hi vinculo de cap manera. Llavors, hosti, aquest projecte ens ha servit molt per trencar aquesta barrera i nosaltres podem patitzar i entendre les dificultats que tenen els instituts per dur a terme aquestes intervencions
i els saturats que van en molts moments de l'any i a instituts els ha servit per veure també cuidado que aquesta gent també té coses a dir i anem a utilitzar-los, un altre cop amb el bon sentit de la paraula, per dur a terme allò que nosaltres ens plantegem com a centre.